Bill es prepara per la batalla. Rosés i Vicenç es munen les espases. A qui donarà suport? Tria el teu equip i porta-la a la victòria! Apunta't als Vicenç o als Rosers i participa en una competició de diferents proves durant tota la festa major. Només un equip pot guanyar la batalla per Sarrià! Ens vam plantejar com podíem fer activitats que fossin més intergeneracionals, que pogués participar un públic més familiar i que dinamitzés el barri. Fa anys que treballàvem i llavors ens va acollir a fer una competició per equips, com es fa altres pobles, que diferents, bueno, que dos equips competissin en diferents proves. Llavors vam pensar en dos noms, que són els Vicenç i els Rosers. Per què aquests noms? Doncs tenim dues places de Sarrià bastant mítiques i característiques. Una és la plaça de Sant Vicenç i l'altra és la placeta del Roser. Fet històricament, sempre hi ha hagut la rivalitat sana entre Sarrià de dalt i Sarrià de baix, és a dir, per sota de la plaça Sarrià i per sobre de la plaça Sarrià. Algunes persones sí que s'han apuntat encara amb aquesta dualitat. Roser, qui guanya, qui guanya, Roser. Un dels objectius que ens plantejàvem, intentar fer barri, que la gent es pogués conèixer. De fet, hi ha diferents entitats del barri que s'han apuntat bastant en bloc a un dels dos equips, però la idea sobretot és aquesta, fer xarxa i fer un barri més participatiu.